No és massa habitual. Serà molt divertit veure el Pilar de Gràcia, eh? Veure que és un Pilar que estan acostumats a fer-lo perquè el fan per Festa Major, per la Festa Major de Sant Roc a Gràcia, i entra corrents, una mica semblant al que van els tarragonins. Aquí tenim la jove de Barcelona, que torna a vestir el seu Pilar. I els castellers de Barcelona, que ja ocupen el seu lloc al centre de la plaça, tocant a la porta de l'Ajuntament. Un ajuntament, un balcó de l'Ajuntament avui ben ple d'autoritats, i el president de la Generalitat, el senyor Artur Mas, i l'alcalde de Barcelona, el senyor Xavi Trias. I podem veure també doncs, els tinents alcalde, regidors, el cardenal arcabisbe de Barcelona, Lluís Martínez Sistac. El dia de la Mercè aplega moltíssimes autoritats perquè venen de la missa de la Basílica de la Mercè. I per tant, doncs el balcó és ben ple. Aquí el podem veure. Mentre la jove de Barcelona... Això fa que ara els dos pilans simultanis següents hauran d'esperar. Suposo que Sagrada Família, en aquest cas no, Poble Sec i Gràcia s'hauran d'esperar per entrar. O Sants i Gràcia, en aquest cas. Perquè clar, són moments que va retrasar l'actuació, però bé, a veure, esperem que arribi aquest Pilar de la Jove Barcelona a bon port. Una jove de Barcelona que podria plantejar-se avui la il·lusió i una mica l'objectiu que es posaven per aquesta dia de la Mercè és portar evidentment tres castells de set, i si pogués ser un d'ells o un parell d'ells de la gamma alta de 7, com podria ser el 4 amb l'agulló, o fins i tot sospiraven una mica pel 7 de 7. Que és, Sembla que serà finalment el 7 de 7 el castell escollit, en segona ronda. Una jove de Barcelona que va organitzar Se li manpe l'Enrico Pilar, però sembla que l'aguantarà. La jove de Barcelona van ser els organitzadors d'aquesta nova diada a la plaça comercial del Born, el 11 de setembre, que va portar capgrossos i minyons, i va fer d'aquest espai doncs, una nova plaça de nou de la ciutat. La 17a. La 17a. I al cap de 3 dies, Poble Nou, la 18a. Correcte. Sí, sí, Barcelona té 18 places de nou. 6 aquesta temporada. 6, exacte. 6 des del camp d'en Grassot, crec que des de mitjans d'any. Des de juny, a finals de juny. Des de finals de juny fins ara, 6 i 3 en un sol dia, no? El camp d'en Grassot, el Raval de Barcelona, el Poble Sec, sí. La plaça comercial del Born, a la tarda del mateix 11 de setembre, a la Diagonal Francesc Macià, i el dia 14 a Poble Nou. El Poble Nou, el Parc Central del Poble Nou, correcte. 18 places de nou, ni més ni menys, té la nostra ciutat. Doncs ja tenim la jove també a plaça. I comencem a veure les camises verdes de Sagrada Família a l'entrada al carrer de la ciutat. Ara entraran Sagrada Família i ja col·locats de la jove de Barcelona d'aquests 3. Sants va un pèl més lent que Gràcia, Gràcia tenca pinya, sí que observava les dues pinyes alhora. Gràcia tenca pinya, hi ha agulles col·locades, i Sants encara hi ha el Pau que provien el cap de colla dins, manen rengles i per veure si que estan ben tirades, ben arrenglarades, i per tant hi ha 15 segons més tard, segons col·locats del 3-7 de Barcelona, de la jove, i ara segons col·locats del 3-9 de Gràcia. Sants allò que de moment s'ho mirant, jo, de veritat, si esperessin 20 segons més o 30 segons més, seria fantàstic. Terços amunt d'aquest 3 de 7 de la jove de Barcelona, en primer terme, mentre veiem a l'esquerra les imatges, aquests segons del 3 de 9 en folre dels castellers de la Vila de Gràcia. Jo de Barcelona, 3 de 7, només n'ha descarregat 4 aquest any, ha fet el 4 de 7 en 2 ocasions, però el 3 només en 4 ocasions, sí. Aquest any va per sota de les previsions de l'any passat, aquests són els dos seus màxims, per tant aquest és el seu màxim castell avui, evidentment esperem que pugui pujar al nivell, com dèiem, amb el 7 de 7 que té intenció de fer a la segona ronda. 3 de 7 que va arribar tard en comparació amb altres temporades de la jove, però que aquí el tenim col·locant dosos ja. Cotxadora. Castell fàcil, eh? Castell que teòricament, malgrat que no l'ha pogut fer tant aquest any com altres temporades, això castell que ha descarregat aquest any i que per tant no hauria aportat més gaires complicacions.
aquí tenim l'aleta. 3 de 7 de la jove de Barcelona. Ja tenim terços de Gràcia i comencen a col·locar segons de Sants. Situació estranya, situació per mi complicada. Poder veure dos castells de nou en una plaça gairebé simultanis, a mi personalment no és la situació que més m'agradi per aquest desviament de tensió. Tindrem l'ocasió de parlar amb els caps de colla, sí. A veure quina valoració en fan. Jo crec que de cara a l'invinent haurien de plantejar-se que els castells de nou s'han de fer sols. Jo crec que necessiten cadascú la seva quota de protagonisme, sí, sí. I que potser s'hauria de reagrupar castells menors en una ronda conjunta i castells grans en solitari. Rubén Sanz va fent, tenim quals col·locats de Gràcia, per tant encara veurem un sencer ràpid, si no tiren avall, i Sanz que anirà muntant. Mira, per sort, Gràcia... La colla jove s'ha marcat aquest 2014 com una temporada de transició, ho reconeixen obertament, amb moltes cares noves i posicions de pinya i tronc renovats, aposten perquè hi debutin canalla i castellers en posicions importants. Amb un canvi a la direcció tècnica, l'agrupació s'ha centrat en la formació durant la primera part de la temporada. La il·lusió per aquesta Mercè és aquesta, la de dur el primer 7 de 7 a plaça, després del 7 de 6 que ja van fer a la Flamandiada del 1714 al Born. La Laura Siles i l'Ester Magdaleno han assistit a un entrenament dels granes a la Fabra i Coats. Ha sigut una temporada no en la nostra línia. No hem estrenat gaires estructures, no hem fet gaires castells de 6 i mig, de 7 i mig, però sí que hem debutat a molta canalla, debutat a molta gent a pinya i molta gent a troncs. Ha sigut un any de formació, que dic jo, un any per preparar el futur. Fort aquí, Lluïsa. Dosos. Estem assajant castells nous, estem assajant castells de 7 i, bueno, jo crec que ens està sortint força bé. Tota aquesta gent que hem anat preparant, doncs, que vagi veient plaça en algunes estructures. Tenim molta il·lusió amb el 7 de 7, a veure si aconseguim portar prou gent per fer les proves que ens validin l'intent a plaça i anar provant que estructures de 7 i mig i anar avançant a poc, però sense posar-nos a pressió en els castells. La Mercè, espero passar-m'ho molt bé amb tota la canalla. I està molt bé pujar alguns castells. Es faran alguns castells guapos, serà un ambient més festiu. És la diada de la nostra patrona i nosaltres portem el nom de la ciutat i de ben segur donarem la millor imatge que puguem donar i portarem bé, una de les opcions és el 7, si no arriba no és ningú problema, però hi tenim moltes ganes i molta fe. Per tant, treballarem dur per aconseguir-ho. Vinga, terços amunt! Doncs ho deia el seu cap de colla, en Xesco Jorba. Portarem els millors castells que tinguem i aquest, doncs, evidentment, és el millor castell de la jove de Barcelona, el 7 de 7. Que la colla, jo diria que fa per primera vegada, no l'ha intentat mai des del 2011, ha fet altres castells, ha intentat el 3 per sota, ha descarregat el 5 de 7, el 3 amb l'agulla i el 4 amb l'agulla, però el 7 de 7 és el primer cop que el porta. Doncs moment important per la colla de la camisa grana. Sí, sobretot perquè és un castell, com dèiem, que tècnicament potser a l'hora d'aguantar-se és més fàcil que el 5, però necessita, requereix més gent en l'estructura i això fa que una colla més petita, doncs, plantejar-se'l ja té molt de mèrit. El que hem vist als assaigs, la jove ha rodat molta gent, no ha estat al nivell de les altres temporades a l'hora de plantejar castells, però sí que ha rodat molts castellers de tronc, que de ben segur que aniran molt bé per aquest 7 de 7, veurem. Primer que intenta la jove de Barcelona en el seu historial. Aquest any, a més a més, és el primer castell de la gamma alta de 7 que fan, perquè només he fet el 3 i el 4 a 7 fins al dia d'avui. A principi havent descarregat el 4 de 7 sobradament, tenint canalla per pujar. Jo crec que és un castell factible i a l'abast per la colla. Doncs tenim les dues parelles de dosos ja col·locades. I les dues acotxadores remuntant ja. Bé, van les aletes. Quiets ara, no toquem res. Pressió,
Primera de les dues aletes d'aquest 7 de 7. I veurem ara aquest peu a la faixa. Bé, molt bé. Segona aleta, 7 de 7, carregat de la jove. Molt tranquil. Aquí el important és que aguantin el peix de dosos, que vagi aguantant el pont de dalt, i ara ja poden baixar els dosos del quadre també. Van pas a pas, baixant-lo. Sí, s'esperen per baixar els 4 a l'hora, pel que veig. Tranquil. Molt bé. Bé, Víctor, va, una miqueta més. Víctor, cany aquí. La salva, salva. Aquesta sortida de dosos, més complicat. I ho poden celebrar, eh? Doncs ja ho tenim. Ho poden celebrar. Aquí tenim en Xesco Jorba, el cap de colla, eufòric, per aquest 7 de 7, primer castell de la gamma alta de 7 de la temporada, la jove. Aplaudiments per la jove, per haver descarregat aquest 7 de 7, el primer intent que el duien a plaça. Doncs aplaudiment de la plaça per la jove de Barcelona per aquesta fita 7 de 7, primer 7 de 7 del seu historial descarregat en aquesta Diada de la Mercè, recordem, en obert plaça, amb 3 de 7, 7 de 7, per tant, dos castells descarregats. Aquí veiem aquestes imatges d'alegria que es reprodueixen a totes les Mercès. I bé, això de la segona ronda continua. Com dèiem, és el torn ara dels castellers de la Vila de Gràcia i després dels castellers de la Sagrada Família. La repetició d'aquest set de set de la jove. De moment, castellers de la Vila de Gràcia, per aquesta segona ronda ens fan saber que en l'Ailen el 4 de 9 forra. I en aquesta repetició del 7 de 7, un 7 de 7, Pep, prou segur, que prou ben executat per la jove. Sí, sí, perfectament. Sí, hem anat veient el pont de dalt. Sobretot aquí la preocupació era si els 4 dosos, la canalla... 7 de 7 de Sagrada Família i 4 de 7 amb l'agulla de jove de Barcelona, que els veurem aquí en un triangle. Són les tres colles que queden a la part gran de la plaça, diguem, la que toca més a l'escenari. Aquests 2 i 1, i els 3 actuaran alhora. 5 de 7 de Poble Sec, 7 de 7 de Sagrada Família, de moment no fan a la Torre de 7, han decidit fer el 7 de 7 i el 4 de 7 amb l'agulla de la jove Barcelona, que també serà la primera de la temporada, per cert, de la colla jove de la jove Barcelona. En principi, el 5 de 7 de Poble Sec no hauria de reportar-los grans complicacions a la colla del Poble Sec, és un castell que aquesta temporada ja han descarregat en 7 ocasions, per tant, en principi no hauria de reportar problemes. El 7 de 7 de Sagrada Família només n'han descarregat un aquest any, el que van fer, si no vaig equivocat, el 15 de juny al Fort Pienc de Barcelona, per tant seria el segon de l'any, i el que s'hi estrenen, com ja hem dit, 4 a 7 amb l'agulla, seran els de la colla jove de Barcelona. Déu-n'hi-do la jove, dues estrenes aquí, sí, a la Mercè, aquest 7 de 7 i el 4 amb l'agulla. És una colla que a la Mercè li costava fer castells aquests de la gamma alta. Havia arribat a fer el 5, però amb 3 i 4 de 7, m'ajuntava 2. Jo sempre li deia, quan era cap de colla, a l'Eric Sala, li deia: Eric, com és que no fos els castells de gamma alta de 7 al matí? I diu: home, anem tranquils, primer un, després l'altre, feien el 5 o el 4 amb l'agulla, i després el 5 o el 4 amb l'agulla el deixaven per l'altre dia. I ara ja els sí que els veiem fer dos castells de la gamma alta de 7. Veiem un tou de castellers de Sants repartits entre les dues pinyes de Poble Sec i de la jove de Barcelona. També veiem castellers de Gràcia i de Barcelona acostar-se a la pinya de Sagrada Família. Ha començat ja el 5 de 7 de Poble Sec, és el que veiem al fons.
És curiós, eh? Tenim els tres castells a tocar. Això sí que sembla més, això ja sembla més el concurs de Tarragona, eh? Estem allò ja, les colles, com a més a tocar, o el concurset de Torredembarra, que ara ja no es fa. Es farà com a concurs de Tarragona aquest proper diumenge, per cert. I té més pinta, això, ja, de concurset. Són engaralles de la Jove de Barcelona, que tira munt també a la primera, el 4 amb l'agulla. I Sagrada Família, que està acabant de quadrar aquest 7 de 7. Una imatge molt bonica, també, de la plaça. Déu-n'hi-do. Aquesta és la imatge bona, eh? La imatge dels tres castells. Dels tres castells alhora. La càmera que pot agafar els tres castells alhora amb certa tranquil·litat. Entren els dos aixecadors del Poble Sec i han donat per bo també el 7 de 7 dels castellers de la Sagrada Família. Mira, jo aprofito, així vaig assajant, com que diumenge tinc retransmissió de concurs de Torredembarra i de Tarragona. I tant. Avui em serveix per anar assajant, veient castells alhora. Simultanis. Tenim la primera aleta. Aleta de 5 de 7 de Poble Sec. Mentrestant ja entren dosos del 4 amb l'agulla, amb el Xesco Jorba a segons d'aquest castell, el Pilar. El 5 de 7 carregat del Poble Sec. Si es descarregaran sobrats, serà el 8è de l'any, no tenen problemes. Completaran una bona actuació. Llàstima amb aquest 4 del 8 que no ha pogut arribar, no? El Jove Barcelona s'estira una mica el castell a terços. L'Anel acaba d'esquena al Pilar. La porta bé, jo crec que podran carregar l'estructura del 4 carregada. Curiós, eh? Tres castells pujats gairebé a l'hora, però amb tres aletes d'esquemse. Ara està, ja s'ha vist la del 5 de 7, ara es farà el del 4 amb l'agulla. Sí, està patint molt a terços, eh? A veure si poden treure dosos i poden descarregar el 4. Està patint molt, però sembla que el podran descarregar. I era a punt de fer l'aleta d'aquest 7 de 7 de Sagrada Família. Problemes, eh, per Jove Barcelona, aquest terç que s'estira molt, però treuen dosos i ja el podran resoldre. A punt de carregar també, de fer la primera aleta del 7 de 7 de Sagrada Família. Sortida a pis de quarts de la Jove, els terços, veiem aquest Pilar, i en aquest moment queda carregat el 4 de 7 amb l'agulla de la Jove, mentre al fons de les imatges veiem l'enxaneta ja que remunta dosos. Com a nota curiosa, estan ja aleta, ara carreguen el 7 de 7. Diria que Jove Barcelona descarrega el 4 de 7 amb l'agulla, i aquest pilar 5 central, sense haver descarregat cap pilar 5 de plaça aquesta temporada. Diria que no ha fet cap pilar de 5, que només ha fet pilars de 4, i en canvi descarrega el pilar a l'interior del castell, del 4 amb l'agulla. Sí, sí. És curiós, això. Doncs vinga, primer de l'any. Doncs primer de l'any, sí senyor, la Jove de Barcelona. Millor actuació de la temporada. Que s'apunta també la millor actuació de la temporada. Descarregant aquest 4 de 7 amb l'agulla, acompanyat del 7 de 7 primer de l'historial de la colla i del 3 de 7 en primera ronda. Una bona actuació, eh? Tenim ganes ja de veure aquesta colla sortir del 3 al 4 de 7 que havia portat durant tota la temporada, més fluixets que altres anys. I bé, molt bé, molt bé, han fet molt bé el 7, aquest 4 els ha costat una mica més, però bé, recuperar aquest pilar 5 també, doncs està molt bé, i a veure si a partir d'aquí s'animen una mica més. Doncs molt bé, també Sagrada Família. Segon de l'any, també un castell a l'abast, i pendents, teòricament quedaria un castell de repetició a Sagrada Família, no? Teòricament hauria de repetir ara. La torre. Doncs vinga, seguim la colla. Poble Sec, Cristian Romance, felicitats per l'actuació. Moltes gràcies. Sortiu de plaça en ronda de castells amb la torre de 7, el 7 de 7 i el 5 de 7. Llàstima el 4. Anem per aquí primer. Què ha passat amb el 4-8? Bueno, el 4 venim del tema de les vacances d'estiu. Som una cosa que ens costa arrencar. Hem fet el màxim possible per poder arribar al 4-8 per la Mercè. Els assajos no van sortir gairebé al principi de l'estiu. Hem agafat bon ritme al final, però baixes d'última hora, tant de tronc com de pinya, ens ha fet descartar el 4-8 i encara per la Mercè. Almenys aquest no heu fet el 4, però ho torno a repetir, una torre de 7 aquest any domineu força bé, Déu-n'hi-do, eh? Sí, és una torre de 7 molt, molt solvent.
Inclús hem fet diversos canvis. La setmana passada vam estar un segon, tenim un quart també, que també va... Per la jove de Barcelona, 3 de 7, 7 de 7, 4 de 7 amb el Pilar. Per estar contents, han estrenat dos casells a la gamma alta de 7, després de fer els dos bàsics, 3 i 4 durant tot l'any, jo crec que està molt bé. A partir d'aquí han de seguir arrencant i a veure quin final temporada ens depara amb aquests dos casells i la possibilitat de poder veure el 5. Castellers de la Sagrada Família, 3 de 7 aixecat per sota, aquest intent desmuntat de la torre de 7 i han acabat descarregant el 7 de 7 i el 5 de 7. No és el que ho ha dit la Bea, no? Si l'objectiu és descarregar la torre aquesta temporada, guardar el 4 per l'any vinent, doncs Tarragona, concurs el dia 4, els ha de marcar el límit d'aquesta torre de 7. Castellers del Poble Sec, descarregant torre 7 i 5 de 7. 94 de 8, que era l'objectiu del dia en principi. Doncs bé, una actuació correctíssima, més amb aquesta torre que ja domina la perfecció i que de cara a l'imminent, de cara al futur, escolteu, aquesta torre perquè no podria anar al d'un folre. Castellers de Barcelona, 4 de 8 amb l'agulla, 4 de 9 amb folre, 3 de 9 amb folre, Pilar de 6, tot descarregat. Millor actuació de la història de la colla, aquest 4 de 9 amb folre, 2 en una temporada, el quart de la colla, aixecant-se d'una actuació del diumenge amb 3 caigudes, perquè no s'ha barrat la feina que ha fet avui Barcelona. Castellers de Sants, descarregant 3 de 9 amb folre, 4 de 9 amb folre, 4 de 8 amb l'agulla, Pilar de 7 amb folre. Millor actuació de la història de la colla, aquesta tripleta important, jo crec que meravellós, estan en un moment excepcional, la veritat és que poden arribar on vulguin. I Castellers de la Vila de Gràcia, 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, 3 de 8 amb l'agulla, Pilar de 7 en folre. Per número s'han dut la millor jornada del matí, excepcional, aquest segon 4 de 9 de la seva història, estrenar aquest 3 amb l'agulla, tornar a descarregar el Pilar, són una nova colla gran, que si s'ho creuen i segueixen avançant, tenen molt, molt de futur. 6 castells de Nova Barcelona, amb diversos castells de la gamma alta de 8, colles de 7, fent castells de 7 importants. Jo crec que Barcelona avui ha viscut una grandíssima diada de festa major de Sant Jaume. Barcelona pot presumir de les seves colles castelleres arreu. Una festa de la Mercè de Sant Jaume impressionant, poden estar contents, satisfets, com dèiem. Hem viscut dues jornades de castells impressionants de nou a la plaça i això doncs és per agrair per Barcelona. Doncs aquesta era la valoració d'en Pep Ribas, que com sempre ens acompanya en aquesta diada de colles locals de la Festa Major de Barcelona. Cada 24 de setembre el Pep té una cita aquí amb nosaltres i ell ja ho sap, mentre veiem aquests pilars. Pilar de 5 de Jove, Bano de 5 de Poble Sec, Pilar de 5 al Balcó de Sants, dos pilars de 5 de Gràcia i suposem que un pilar de 5 de Castellers de Barcelona per tancar aquesta meravellosa festa castellera avui a Barcelona. Una festa que hem començat, recordem, amb un sol...